La platea és plena. Escoltem el murmuri de l'expectació. Tu t'acostes al taló, en el bell mig de l'escenari. Apropes l'orella per sentir la fresa. No en tens prou. Macarones. Estires furtivament el taló. Obres una escletxa que passa inadvertida. Un esvoranc per on s'escola la teva mirada. Observes, en falera, tota aquella gent, tota aquesta gent asseguda, esperant-te, esperant-nos. Que s'aixequi el taló. El taló s'aixeca i, amb ell, aixeca un aire suau. Els seus plecs es belluguen, és el meu batec. Les fustes xerriquen, és la meva respiració. Una respiració continguda des que s'aixeca el taló. Mentre sostinc el meu respir, sento el vostre, entretallat, instants abans de sortir. Sento el murmuri entre bambalines, el vertigen d'una estrena, la melancolia d'una darrera funció, l'energia d'un efusiu aplaudiment, la resposta d'un afectuós públic. Sí, el so del caramel que no s'acaba d'obrir mai, també el sento. El sentim tots. Però això també és patrimoni d'una funció. Com ho són els focus i la seva escalfor, el vestuari i el seu esplendor, la paraula i la seva emoció. Tot això ho abraço amb intensitat. Us abraço en cada assaig i cada funció, generació rere generació. En la cloenda del 50è concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella, jo, l'Orfeó, al vostre teatre, us dono la més càlida benvinguda. Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta gala que organitza Joventut Artística de Calella amb la col·laboració del nostre Ajuntament. Volem fer arribar un efusiu agraïment a la comissió organitzadora del concurs, als jurats, seleccionador i qualificador i a les 7 companyies que han participat en el concurs i han fet possible aquesta 50a edició amb les següents obres. Sota la catifa, de la companyia WC Teatre Arbúcies. El malalt imaginari, de la companyia Inestable Saretana de Teatre. 7 anys, de la companyia Teatre Andreu. Art, de la companyia del Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar. Frankenstein, de la companyia El Centre. Un enemic del poble, de la companyia dels Amics de les Arts. L'anunci, de la companyia Guspira Teatre. És un plaer tenir-vos aquí un any més acompanyant-nos en un dia com el d'avui. Sòcies i socis, amigues i amics, a tothom i de tot cor, gràcies per ser avui aquí.